El Festival de la Paraula torna a Cardedeu en la seva cinquena edició, un festival anomenat Cardemots, on s'expressa la paraula en totes les seves representacions artístiques, des de contes fins a música. El Pla de la Calma i la plaça Sant Corneli han estat els escenaris escollits per aquest festival, que durant tres dies omplirà de cultura el municipi. Si fa no fa teatre ofereix per aquesta inauguració un tastet del seu últim projecte, Cross the Universe. En aquest primer dia també hi ha hagut una juguesca amb les paraules, dos cantautors i jazz. Hem vist que necessitem per l'espai, per tot el que és el que representa aquest moment, una cosa més de música, de cançó d'autor, coses lleugeres, i això és una mica l'aposta que sempre fem. I la del dissabte, que fem amb la col·laboració amb el museu, la sessió de contes per adults a la terrassa del museu, amb la participació dels comerços o alguns comerços de productes locals i que ens fan un tastet de les seves coses tan estupendes, doncs això és un format que funciona molt, molt bé. Per la resta de dies, els contes estan més presents. El cap de cartell d'aquesta edició és l'Héctor Orient, un madrileny que ens fa viatjar fins a l'Orient per explicar-nos el conte de les Mil i una nits. Diumenge, els protagonistes seran els contes sota les mosquiteres. Aquesta edició ha incorporat una novetat, i és que durant tots els dijous del mes de juliol, a l'Espai Es Biosfera, faran sessions de contes per adults a 2:15 del vespre.